No hi ha millor amic del virus del grip que el fred. Per això l'Hospital de Can Vises, a Eivissa, es prepara per un augment dels casos en les properes setmanes. Des d'avui han posat a disposició més llits i també més personal per poder atendre els pacients que requereixin ingrés hospitalari. La incidència de la grip a les Balears és baixa, de 63 casos per cada 100.000 habitants, menys de la meitat dels 138 a nivell estatal. Tot i així, a l'àrea de salut d'Eivissa i Formentera ja s'ha començat a notar la davallada del termòmetre. A dia d'avui hi ha 4 pacients amb grip ingressats a Can Vises i s'espera que aquesta xifra augmenti les properes setmanes. Per això s'han habilitat 19 llits més, principalment a l'àrea de medicina interna. Solo una minoría de pacientes precisan hospitalización y desafortunadamente son los pacientes que tienen una complejidad, pacientes con edad avanzada y que realizan complicaciones de la gripe, por ejemplo neumonías y otras patologías asociadas. També s'ha dotat el centre de més personal, concretament 2 auxiliars, 7 infermeres i 4 saladors més. Salut va repartir enguany unes 20.000 dosis de vacunes a les pitiüses durant la campanya contra la grip que es va dur a terme entre els mesos d'octubre i desembre. La vacunación no cubre al 100% la enfermedad, pero sí es verdad que puede minimizar los síntomas y reduce enormemente la tasa de infección. La pasé hace como 10 años y no me había vacunado. El resto d'ells sempre m'he vacunat. Des que m'ha vacunat no he tingut més grip. I l'havia tingut 2 anys, eh? Les recomanacions en cas de no estar vacunat, evitar el contacte directe amb els malalts de grip i rentar-se les mans amb una major freqüència.